Per defecte, tots els documents que importeu a Mendeley aniran a parar a l'apartat All Documents. Al cap del temps, això pot generar un gran nombre de referències sense cap ordre. Per això, és molt recomanable crear carpetes que ordenin les vostres referències. Si voleu crear una nova carpeta, podeu fer-ho a través de la icona indicada o bé escrivim el nom a Create Folder. Si el que voleu fer és crear una subcarpeta, poseu-vos a sobre de la carpeta que voleu subagrupar i pulseu el botó dret New Folder. Les carpetes s'ordenen alfabèticament i es pot modificar el seu nom escrivint a sobre o també amb l'opció botó dret des d'on la podem modificar, crear una nova subcarpeta o eliminar-la. Les carpetes i el seu contingut es reflecteixen mútuament de la versió local a la versió web, indistintament d'on han estat creades. Tingueu en compte, això sí, la sincronització per no perdre cap canvi. Un cop creades les carpetes, podeu arrossegar les referències directament des de All Documents a la carpeta que us interessi. O quan importeu des del Web Importer, especificar la carpeta a la que voleu desar les referències. A tenir en compte, les referències poden estar en més d'una carpeta al mateix temps i, el més important, mai desapareixeran de All Documents.